Miguel Hernández, Reformatori d'Adults d'Alacant, 1942. Per les cel·les desertes ens hi du el pas lent de l'ull que indaga amb la llum de la mirada en la nit de tants crims que encara eixorden amb el seu silenci. El fred de la soledat en cada pany de paret s'engruna, en cada minúcia, en cada fenedura. Arrapada als murs amb la tenacitat de la sal, la llàgrima muda de fa temps endurida, el verdet dels racons indòmits, els coàguls de sang de la carn turmentada. Ocres que foren suor d'hiverns i glaç, blaus de cels tacats de reixes rere vidres polsosos, gris dels xerrics que roseguen, forrellats d'ombres, tracen la cartografia impossible del dolor de l'absència. Escòria i runa de temps que remunta a poalades el gorg pregon de l'oblit fins a la font cristal·lina on ratja una fràgil victòria que és memòria i esperança inscrita en la llum atònita, tremolosa de totes les albes. I amb les tres ferides torna per arrencar la llum a l'ombra enterca la veu del poeta. Torna en les veus de l'arc iris que avui agiten els camins de banda a banda alçant senyeres. Torna fecunda i llibertària la força del treball que multiplica en una cançó d'absència per als llavis. Torna Miguel en els ecos del silenci, que és tos i que fameja, torna entre mots esgrafiats per a epitafis d'urgència i adeus tramesos amb l'últim alè d'esperança. Torna dibuixant a punts al natural, gràcies a l'ull despert que il·lumina parets i fenedures, i ferma en el puny clos la dignitat que pels segles dels segles volien sotmesa. Pels badalls que l'oblit deixa en oblit, en el seu regne de tenebres, se n'entra la claror que encén per aquestes cendres brases d'una absència. Amb la música dels sorolls feta poema, grava en les textures de l'espera el palimpsest de la paraula, l'eco eixut de la matèria. I torna d'exilis vells i exilis nous, torna de silencis i presons amb tres ferides en carn viva, la de l'amor, la de la mort, la de la vida, per alliberar la llum, per il·luminar les ànsies.